Bon dia, bona hora. En el xarxa de mat de dissabte 14 de novembre m'acompanyava aquesta composició, que és de l'any 1945 d'en Werner Speckmann, un senyor que va compondre més de 2.000 problemes, pels que va guanyar uns 200 premis, més o menys, i l'any 1967 obtenia el títol de Mestre Internacional de la Composició. O sigui, un fenomen en aquest àmbit. Malauradament no he trobat gaire més informació d'ell, així, de la seva biografia. Només, i cal destacar-ho perquè és graciós, es va inventar o va imaginar-se una peça que es diria el superpeó i que podria avançar tantes caselles com volgués per la mateixa columna i després prendre i coronar com ho fa el peó normalment. Bé, ara entrarem en matèria, així que si voleu una estona més per pensar el vídeo i trobar la solució per vosaltres mateixos, pauseu el vídeo que passaré a donar la solució. No. Vaig a buscar l'editor del tauler per aquí el tenim. Aquesta és la posició. Com ja sabeu, normalment els problemes d'escac són de l'estil blanca jugant i guanyen o escac i mat en 3 jugades. En els problemes que m'acompanyen a la xarxa de mat, jo no comento en quantes jugades és la solució, llavors és algo que heu d'esbrinar i aquest tipus de problemes se'ls anomena problemigmes. Aquest en concret l'he trobat en el 222 problemes amb solució per escaquistes sense solució de René Mayer, un llibre que et dona hores i hores d'entreteniment. Com sempre, com que no sabem el número de jugades, el que primer fem és trobar com el camí més fàcil, no? El camí més fàcil en el vídeo d'avui, veiem que les negres tenen un rei, d'acord, que ara mateix no es pot moure, perquè les torres controlen totes les caselles, d'acord? Totes les caselles, aquesta que va aquí, totes les caselles per on pugui passar estan controlades per rei, però les negres tenen un peó que aquest sí que el poden anar movent, d'acord? També veiem que aquí hi ha una descoberta, d'acord? Això ja ens fa sospitar que potser l'escac i mat és en descoberta, però què passa? Si mous la torre per la columna F, les negres poden escapar-se per E3, i si la mous per la fila 3, les negres poden escapar-se per F4. No hi ha cap jugada de torre que cobreixi aquestes dues columnes. Però el que sí que podem fer és venir amb el rei, que seria el camí més fàcil per tapar aquesta escapatòria de F4. Com que les negres encara poden moure aquest peó, nosaltres amb les blanques fem una, mou el peó, dues, ja hem tapat aquesta escapatòria, mou el peó i ara quasi qualsevol casella de la torre, com per exemple aquesta, és escac i mat, perquè ara aquesta torre controla tot això, aquesta controla tot això i aquesta F4, que era l'escapatòria que tenien les negres abans, ara està coberta per rei. Per tant, escac i mat en 3 jugades, i com que és el camí més lineal, nosaltres sabem que el problema no serà en 3 aleshores i segurament sigui en 2 jugades. Per tant, anem a buscar un mat en 2 jugades. Com hem dit, aquesta descoberta no pots cobrir aquestes dues caselles, d'acord? Per tant, si penses que aquesta pot ser la primera jugada per unir les torres i perquè sempre unides sembla que hagin de fer un escac i mat, no? El problema és que la descoberta, si no mantens aquesta de F3 a la mateixa columna, si fas torre C3 amb la descoberta, per exemple, aquesta ja queda indefensa. I si vols fer l'escac a la mateixa columna, aleshores ja se t'escapa per E3, d'acord? Llavors, la torre de 5 segurament no s'hagi de moure i de fet, ni la torre de F3 de moment, l'escac i mat segurament serà amb la descoberta, però de moment no, i aquestes torres estan molt ben posades, tenen el rei negre totalment encasellat. Per tant, novament, parafrasejant en Sherlock Holmes, quan has descartat l'impossible, el que queda, per molt improbable que sigui, ha de ser la veritat. I en aquesta posició, què seria el més improbable? Doncs el més improbable, ja que aquesta torre de D5 creiem que està molt ben posada, aquesta s'haurà de moure quan sigui l'escac i mat, el més improbable serà desdefensar aquesta torre, desdefensar-la movent el cavall a un lloc on asseguri que al rei després li costi escapar-se, no? Per exemple, si ve a A4, si les negres venen a A4 per evitar aquesta casella, que C5 és bastant clau per evitar l'escapada posterior, després cap de les jugades de torre de les blanques és suficient, perquè si torre F5 les negres poden escapar per aquí dalt, per D6, i si torre E3 les negres poden escapar per E5. Aquest és el problema, però clar, en la posició inicial la recuperem, d'acord? Una torre aquí, el rei aquí al mig. En la posició inicial el cavall, a part des de A4 hi ha una altra casella a on pot anar, des d'on cobriria l'escapatòria C5 i també la de D5, E5, perdó, que és cavall T7, perquè ara sí pren
a la torre, fas aquest escac a la descoberta, aquest escac doble, i el rei no pot moure's per aquesta columna, tampoc pot moure's per aquesta diagonal, no pot escapar per C6, i tampoc, gràcies al cavall, pot escapar per aquí ni per aquí. Està tot cobert escac i mat, i sort que és un escac doble, perquè si no, si fos només un escac amb la torre, doncs podrien capturar amb aquest peó. Però no, al ser un escac doble no poden capturar la torre perquè encara és escac i bé, no, són les normes dels escacs, d'acord? Per tant, tornem a la posició inicial i veiem que després de cavall D7, el rei per D5, que dona en aquest escac de torre D3, en aquest escac i mat, no és l'única jugada que tenen. Les negres també poden fer C3 i ara l'escac i mat ve amb cavall F6, que torna a defensar la torre que havia desdefensat en un moment i fa un escac i mat perquè el rei no pot moure en lloc. Tot està controlat per aquestes dues torres que triangulen o quadriangulen la mar de bé entre elles. I aquesta és la solució. Espero que us hagi agradat i sapigueu que ara estic penjant 3 vídeos a la setmana, d'acord? Els dimecres penjo aquesta solució a la composició que m'acompanya als vídeos que penjo el diumenge, que són les col·laboracions del Xarxa de Mat, que s'emet el dissabte pel matí o per la tarda, van variant una mica l'horari, i després els dimarts per la nit, de 10 a 11, fem un campionat en línia. Vam començar la setmana passada i vam ser 32 persones, el vídeo l'ha vist bastanta gent i espero que a poc s'hi vagi sumant més gent a jugar i a veure. Per tant, dimarts, dimecres i diumenge, vídeos d'escacs al canal, i com sempre, si us agrada el contingut, doncs us animo a subscriure-us, a donar-li m'agrada i sobretot a compartir amb la gent que creieu que li agraden els escacs o creieu que li pot interessar. Bé, moltes gràcies i fins la propera.